després d'aquesta petita pausa tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la nit dels avis. Avui estem parlant del yoga i penso que el millor és que provem alguns d'aquests exercicis i que ens expliquin per què serveixen. Anna, aviam, posicions aquí sentadets, ben posats. Què ens pots ensenyar, què ens pots demostrar? Bé, eh, jo faré un petit exercici eh, de respiració i moviment alhora. Per prendre consciència de la respiració, el moviment ens ajuda també. Llavors el que faré serà un moviment molt senzill, que serà l'extensió del braç, i ho faré eh, asseguts tal com estem, amb els, les plantes dels peus a terra, ben posades, l'esquena recta, i el que faré serà a l'inspirar, començarem la inspiració i aixecarem el braç esquerre, mentre inspirem, fins a arribar a l'extensió. I al treure l'aire, baixarem pel costat estirant el braç i deixant-lo que caigui al llarg del cos. Eh? Llavors ho farem amb el braç dret, farem l'esquerra i el dret, igual, inspirant i mentre inspirem allarguem la respiració i allarguem el braç, mantenim un moment i al treure l'aire buidem i deixem el braç al llarg del cos. Aquest exercici tan senzill, per què ens pot servir? Com he dit, és per prendre consciència una mica de la pròpia respiració i a part, ens, evidentment, també ens farà que tot el cos eh, s'extengui. No? No? I també fem una mica d'estirament aquí. No? Estirament, evidentment, de l'esquena i el, eh, des del sacre fins a la estirem. mà estirem. Eh? Uh -huh. Lateral anem, també. Anem lateral. desbloquejant aquí tensions que tinguem i tot això. Uh -huh. Molt bé. Antoni, et toca. Què ens presentes? Aviam. Jo us presento, doncs, moure, a partir de la cadira, moure l'esquena i la columna. Eh? O sigui que aquest exercici ho podem fer tranquil·lament sentats. Seguts a la cadira, sí, asseguts, sí. sí. El primer, doncs primer prendre consciència de la posició asseguda. O sigui, Quan diem peus, consciència de la posició vol dir esquena vol recta. Vol dir els peus al terra, eh? la, les cames relaxades, separades, l'esquena que no estigui bombejada, sinó que estigui estirada, uh -huh. i mirar que les espatlles no estiguin encongides, que estiguin relaxades, uh -huh. les mans aquí a les cadires, a la cadira, vull dir, els a cada costat, Recolzant. recolzat. Llavors el, el que farem és el següent. Prendrem consciència de l'esquena de la columna, si ens donarem compte que tenim una columna, la, de la respiració, podem tancar els ulls per connectar amb la posició, connectant la respiració, i ara buidant l'aire bombejarem la columna. Farem això. I ara inspirant, obrirem el pit. Per tant, tancarem la, la zona dorsal i anem fent aquest moviment, expulsant, és molt senzill, Anirem movent la columna. Inspiro i buido. Aquest exercici deies, donem noms, es diu el gat i el tigre. El gat eh? i el tigre? Sí, sí. O sigui, el, el tigre és el que surt i el gat és el que s'amaga? Ah, exacte. Eh, I, el gat i, el, I el gat i el tigre per què serveix? Quina utilitat té? Aquest exercici és tan senzill no? que es pot sí. fer a casa, tranquil·lament. Bueno, L'utilitat, primer, com deia l'Anna, o sigui, consciència corporal, perquè el, el primer, si el cos és el més evident, és el que més ens costa fer-ho present. El cos el tenim oblidat. Consciència de què respirem. Després, consciència de com està la nostra esquena i la columna. I després, alliberar les de tensions, perquè les tensions, totes les tensions, el primer lloc on se'n van és a l'esquena. A l'esquena. Mm. Molts columna. mals d'esquena poden vindre d'aquestes tensions acumulades. Ah, I gràcies al lloc i a aquests exercicis podem destensar. Podem destensar, exacte. Eh. Iolanda, què ens presentes tu, aviam? Sí, faré una respiració de braços, completa de yoga de braços. També ens col·loquem uh -huh. les cames tocant a terra, la columna recta, prenent consciència de l'esquena, obrim clavícules, la columna que estigui alineada, i bàsicament els braços al costat, inspirem abdominalment amb diafragma fins a clavícula, anem primer aire, obrim els braços, inspirem, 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 inspirem fins a dalt, Arribem a dalt, entrellacem els dits, estirem i retenim l'aire. Fem una petita pausa i comencem a treure l'aire. Expirem per aquí, baixant els braços, baixem, baixem. Fins arriba a baix uf, i deixem anar. Molt bé. Tres exercicis ben senzills, ben fàcils, que, que poden anar bé per a tothom. Per a tothom. Sempre estem parlant del, del yoga i la paraula relaxació. relaxació. Per què és tan important la relaxació? Perquè hi ha tensió. Perquè hi ha el punt i hi la relaxació. Hi ha de treure l'atenció <laughs> per poder treballar, no? Clar, si tu estàs rígid, no pots moure. No pots bellugar Clar. res. Uh -huh. ah. O sigui que potser diríem que al principi de la classe de yoga és important, relaxem-nos, deixem lo que ve de fora, és mm -hmm. que deu ser difícil, no? Depèn de quina vida tinguem, depèn del que treballem mm -hmm. de fora. Això és un entrenament, també. Entrenar. Mm -hmm. O sigui, l'entrenament bàsic és aquest. Eh, deixar tot el que portes, que dic jo, la motxilla, deixar-la fora, mm -hmm. i quan estàs a dintre fent la classe, intentar estar només amb el que estàs fent. I clar, no, no portar-te portar tots a dins. Sí, en cap clar. cas és que ho deixis, és que tu et centres en Exacte. coses teves. I mm -hmm. la, la respiració és un element eh, magnífic per què? Perquè la nostra ment, tu li dius a la ment, a la ment fixa't amb el got i al cap de dos segons se'n va. Però la ment és mòbil. En canvi, la respiració és mòbil. I si tu et centres a la respiració, està d'acord amb la natura de la ment. Per tant, no és que deixis el que estàs fent, sinó que et centres sí, sí, a la respiració. O sigui, és el fil conductor, la respiració, aquesta, és el que et fa concentrar-te amb tu Entretar. mateix i potser relaxar-te i arribar al punt de, dels exercicis. No? Clar, I com diu ella, és un entrenament perquè... Quan més t'entrenes aquí, més vas calmant la ment i més vas deixant allò que en aquells moments res t'aporta. Clar. Una altra, una altra paraula. Meditació. Relaxació, meditació... En quin punt dintre de la classe de ioga entra la, la meditació? Per, per poder meditar, primer has de poder treure tota aquesta càrrega que portes i crec que primer és físicament que l'has de descarregar, has de treure aquesta tensió física, has de treballar la respiració, Mm -hmm. I a través de les postures o sanes has de començar a entrar. I un cop ja has fet tot aquest treball i has relaxat, després vindria la meditació, que ja ve una mica... ve sola, gairebé. Mm -hmm. Perquè ja estàs en un estat que és més fàcil poder entrar a la meditació. No? O sigui, si és com passar de, de 100 revolucions Clar. a 0. Mm -hmm. Has d'anar eh? baixant de revolucions fins que arribes a un mm -hmm. punt que ja més per activitat. si mateix el cos ja et demana, o no que et demani, que pots accedir fàcilment. Tothom pot accedir a aquest, a aquest punt de meditació, a aquest punt de relaxació? Tothom té la capacitat, hauria de tenir la capacitat d'arribar-hi? Les capacitats les tenim tots. Apartar, llavors, és que agafis tu el camí, mm -hmm. el camí, però capacitats... Jo sempre dic que ningú és més intel·ligent que un altre. Tothom té les capacitats. passa que sinó no, amb aquest, cam aquest camí concretament et porta aquí. Si tu esculls aquest camí, tens opcions, ara, tothom Clar. o, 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 o poc o molt, i mm -hmm. és una cosa molt, molt personal. Jo diria que si tothom té la, la possibilitat, ara, a partir d'aquí, si tu en el camí del yoga, si tu ho llegeixes només amb un llibre... No, has de practicar-ho. Doncs has és... Practicar és I, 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 i parlant de, parlam de practicar-ho, eh, sabem que el yoga és de mil·lenari i porta molts anys, però cada vegada aquí a Occident es practica més. Mm -hmm. Per què creieu que té tant èxit? Per què creieu que tantes persones estan practicant cada vegada més el yoga? Perquè tenim molta necessitat. Estem molt necessitats, efectivament. Sí, me necessita. Bàsicament, mentalment, tenim un cap que ens porta de cap. Mm -hmm. Un cap que ens porta de cap. Sí, sí. És així. I llavors ah. això ens provoca molta tensió física, o sigui, el cap, els sí. pensaments, les emocions, no, bueno, es descontrola. Uh, i, llavors, el ioga ens ajuda a equilibrar una mica tot equilibrar. aquest espai i, d'alguna manera, doncs, tornar a un punt més de, de centrament uh -huh. i de veure les coses doncs, una mica més... Una altra perspectiva. I, una altra... Sí, també, uh, perquè tu, tu estàs estressat i això passa, te'n vas, fas fufu, full General. contact i uh -huh. estresses. Però què passa? El dia següent, uh -huh. tornes a repetir el teu sí. patró i tornes a estressar-te, per tant, uh -huh. En canvi, el, amb el ioga, el que, el que fa, a banda de que et relaxa, a més a més de que et relaxa, t'obre la ment. O sigui, quan la ment es tranquil·litza, veus que ha, o sigui, quan surts una altra vegada a la teva feina diària, el tens llongla. més opcions de canviar coses. Sí, Prens consciència. Sí, de, Prens consciència i tens altra... més opcions de canviar coses. I després enfoques diferent. Que amb eh? les altres disciplines, que està molt bé i que cadascú fa, fa el que li toca, tu ja et dic, tu fas un... Te'n vas a una classe de zumba i i t'ho passes genial i està molt bé. Sí, sí. Però eh, què passa? Doncs, bueno, que després doncs, eh, eh, continues amb els teus patrons, la teva manera de comportar-te i llavors tornes una altra vegada a estressar-te. I amb el ioga tens l'opció de canviar coses per deixar de produir tant d'estrès, per exemple. Això seria com la consciència corporal, no? Tenir mm. consciència corporal. Corporal, emocional... Jo crec que és molt important aquest factor que parla dels patrons que et fa canviar patrons interns, no només. Uh -huh. I sobretot adquirir molta coherència entre el que sentim, el que pensem i el que fem. Molts cops estem molt connectats amb el que sentim i amb el que pensem però les nostres accions, el nostre dia a dia no es reflexa. fem coses absolutament contràries. Uh -huh. I crec que allò et dona aquest impuls de reconèixer i de poder de trobar el camí perquè aquestes accions estiguin en coherència amb el que sents i amb el que penses. Clar, però suposo que moltes vegades això també passa, ha de passar per, per el filtre de les emocions, no? Això remou una emoció, no, és i remou moltes coses, no? Jo crec que equilibra bastant. Uh, la gent que és molt emocional doncs, pot compensar una mica, mm -hmm. i la gent que és molt mental o que està molt en el fer, i el fer, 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 doncs pot entrar en unes facetes que, que la millor les té una mica més aparcades, més aparcadetes, mm -hmm. aparcades. i que el que fa doncs, és treure, no? treure sí, una mica sí. El, el, el pensar, el que és important també és, és que va bé per la, per la memòria. El ioga també va molt bé per la memòria. Per, com, com arribem a que benefici la memòria el ioga? Per què creieu que pot beneficiar la memòria? Jo crec que... La capacitat d'atenció. Beneficia l'atenció, bàsicament. Sí perquè has d'estar atent. Uh, I després ens desbloqueja i flueix millor la memòria. I llavors, com que treballem molt la respiració, i la respiració és oxigen, i l'oxigen el que fa és enviar-lo a tot l'organisme, mm. perquè és una funció fisiològica, quan més sí, oxigen sí, tenim sí. a la sang, més funciona el nostre organisme, i també el nostre cervell i les nostres neurones. Sí, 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 sí. Vull dir que és general, el, el benefici és general. Un dels beneficis que no és directament del ioga, un dels objectius és la socialització. Ja ho sé que no és un dels objectius principals, però hi ha molta gent que diu, mira, vaig a yoga i després me xerro una estona, aquest m'explica, també ajuda, quan es fan activitats en grup, doncs a socialitzar i a conèixer altres persones i a, i a empatitzar també, no? Com ho veus això, Toni? Sí, ajuda bastant. Com ho vius a l'escola, per exemple, sí, amb els grups que tens? la gent a l'escola fa amistat i a partir d'aquí, doncs, bueno, eh, i també és, com fan una, com dius tu, tenen un comú, que és al yoga, és doncs es, es aconsegueixen amistats. És un fil conductor. conductor, sí, Va. però eh la la missió del yoga és la persona, I després que la persona està més fina i socialitza, doncs també pot ser un component, sobretot per la gent gran, li, li pot ajudar també, eh, perquè quan es troben, eh, els primers cinc eh, minuts abans de posar-se a la classe parlen de coses que que han compartit a fora de la classe o Clar, es visualitza. El, el que també és important és tenir uns bons hàbits saludables, una bona alimentació. No tan sols anem al lloc, que ja és important, sinó portar aquests, aquests hàbits. Abans comentaves, Anna, que és, ja tens aquesta consciència tu mateix del teu cos de què et va bé menjar i que no, no? És un autoconeixement general, jo crec. I llavors, tu, d'alguna doncs, manera, eh, el ioga t'ajuda a escoltar-te mm -hmm. mm -hmm i també doncs, escoltar què és el que et cau bé, quins aliments et cauen més bé, et, cau et cauen més malament, no menjar quan, eh, per ansietat, per exemple, mm -hmm. si controles la teva ansietat, doncs, eh, amb la respiració o amb altres tècniques, eh, el que no faràs doncs, el millor doncs, és, és anar-te a la nevera i tenir aquest impuls d'estar de, menjant Clar. més del que compta. No? Mm -hmm. Hi ha moltes vegades, Antoni, que diuen que, és que el yoga està molt lligat amb coses molt naturals, Om si vegetarià, no cal, no? Pots menjar el que vulguis. Sí, el ioga el, el, el que et fa és, si tornem al mateix, una percepció de tu i, i, per tant, i del que menges, i del que fas, del que deixes de fer, i, per tant, ets més lliure. El ioga, en, en cap cas, et diu, eh, per ser practicar el ioga has de ser vegetarià, que està molt bé. Mm -hmm. També n'hi has de ser vegà, ni has de deixar de menjar una botifarra. Mm -hmm. No et diu res el ioga. El ioga el, el que fa és, eh, et t'afina les teves estructures. Per exemple, t'afina, jo dic moltes vegades, tu t'asseus a taula i comences a menjar i no et dones compte del que has menjat, això no és ioga. Mm -hmm. Per tant, el ioga, el que, el, que, el, que, el que més que el que menges, el que et fa és que prenguis consciència que estàs assegut davant d'un plat i que, i que és un aliment i el vius, ja sabem que l'aliment eh, toca tots els sentits, i viure plenament allò que estàs fent. El ioga et porta això, que sigui una botifarra, que sigui que sí. una truita o uns macarrons, o macarrons, el macarrons sí. això és igual. El, el que importa és que tu visquis plenament allòs. Mm -hmm. I si ho veus plenament, com que deia ella, no ho faràs per ansietat, mm -hmm. no ho faràs per, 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 per gola, mm -hmm. sinó que ho faràs perquè necessites menjar en aquell moment i ho vius plenament. Clar. Per viure plenament també el ioga, jo ja suposo que és important el doncs, lloc on es practica el ioga, que hi hagi un, un ambient, que hi hagi uns mm -hmm. un requisits, no? tant a nivell de, de colors, a nivell de la música, que hi hagi un bon ambient, no? Mm -hmm. Quin és, potser, l'ambient més apropat, més, més propens, doncs, perquè la gent es pugui relaxar i pugui gaudir d'aquestes classes de yoga? Jo ja penso que el bàsic és que hi hagi un espai net, diàfan, eh, que hi hagi silenci i que sigui acollidor i la temperatura sigui una temperatura agradable. L'hivern, mm -hmm. per exemple, doncs, si fas la relaxació i la meditació, doncs que, que no passis fred, evidentment. I, I bueno, el que són les imatges i això doncs no? que sigui un espai acollidor, jo no penso que això és molt... Tampoc no hi ha una no, norma... Jo diria que reforci el treball que estàs fent, sí, que el reforci, que l'acompanyi. És com a casa teva, si tu tens, tens la casa allà on estàs millor, la tens feta un caos, no, en cap cas no t'ajuda. No, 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 no convida. No convida a estar a casa tranquil·lament. Però això és el mateix, el yoga a la teva casa, que és la sala de yoga, l'has d'ambientar de manera que et convidi a, a estar millor. El, el treball l'has de fer tu, però bueno, com els ambients conviden. Doncs això és el mateix. Ah, un ambient suau, no pots posar unes, uns focus com aquí a la televisió. A la televisió, no. No, no, televisió un caliu. La, un caliu, una música suau, no pots posar una música... Quina música és bona? Què hem d'escoltar per practicar el yoga o fins i tot el que em deies tu i quina música utilitzeu per fer la dansa aquesta, Yolanda? Són, bàsicament són músiques vinculades amb mantres que són textos vèdics o bàsicament venen tots els textos vedes mm. que són en sànscrit, que el sànscrit per si ja té una vibració pròpia que et fa alinear i et fa... I són músiques adients amb això. Inclús la part de la dansa no és qualsevol tipus de música, ni, sinó sí. que són Músiques tàntriques sí, i d'allò. Suposo que també per el punt de relaxació, una mica de música, segons quina, ambiental, també ajuda a arribar a aquest estat, no? Jo penso que sí, que ajuda molt. Uh, ajuda perquè és molt emocional. La, la música ja sap que ens pot portar a molts estats diferents i també ens pot ajudar molt a, amb l'estat de relaxació, de deixar-se anar i d'estar... Doncs, amb... La música és una vibració, és una, tant, una vibració, una vibració sí. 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 si tu poses una determinada vibració, facilitarà i a la gent li ajuda molt que és l'ambient de la música. Jo al principi era molt purista. Què vol dir molt purista? Que ho feia tot feia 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 feia... en silenci. Molt auster. Auster, era molt auster. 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 Fins que em vaig donar compte, i això m'ho van dir altres companys, em van dir posa música que això ajuda la gent. Facilita Va, moltíssim. Facilita molt facilita. el treball. És com un fil conductor per poder arribar. No? Uh -huh. Per a poder arribar. I hi ha gent que té molta facilitat en silenci de connectar-se o de deixar-se anar, però Incluso de comentar-se tant a, a dormir-se, hi ha gent que s'adorm, no? Sí, clar. Sí, és el clar. punt de dormir-se sí. i fins i tot roncar, no? Sí, sí, sí. M'he sí, sí, sí. sí. passat d'allò que dic, m'he quedat dormida, m'he quedat dormida. Això passa, que jo sempre dic, això de passar de 0 a 100, no? I de 100 a 0 amb una facilitat... Clar. Digues, home, hem de ser capaços de poder-nos relaxar i no dormir-nos. O sigui, estar conscient però relaxat. Sí, has de fer el propòsit. Clar, aquí és l'entrenament, perquè clar, clar, clar si ja, resulta no. que quan et relaxes em ja te'n vas... No te'n ja vas, clar, però això portant aquest terme que estàs dient, un dels beneficis és poder dormir millor, poder descansar sí, millor. O sigui, sí. però bueno, esperem que a casa, no? Sí. està comprovant no? que el ioga ajuda a, a dormir i a descansar millor, no? Des sí, d'aquest punt. Jo crec que sí. Que... Millora la qualitat del La qualitat, la qualitat a... del son. I, sí, a dormir molt més plàcidament i, i tenir una, un salt més reparador. Molt més reparador. El lloc reparador és com una filosofia, una manera de pensar, una manera de fer, però quantes vegades han de fer el ioga a la setmana, al dia? Hi ha algun consell? Com... Quina valoració en feu vosaltres? Què recomaneu, no recomaneu? Com a mínim un cop per setmana. I sí, màxim no? els que vulguin. No, ah. sí. no, no, no té, eh, diguéssim, un diagnòstic i dius, bueno, tens problemes si fas massa ioga. Per okay, accés per mai hi haurà problemes, mai. no. Home, no. no ser sé que facis un ioga molt, molt extrem. Molt físic. Molt, molt emocional. extrem i que realment doncs, no sigui un accés... Per... Sense forçar. Com aquell que va al gimnàs i es passa 3 hores cada Clar. dia fent peses. Però, doncs, tots els extrems. Tots sí. els extrems són... Això, això sempre ho diuen, eh? tots els extrems són dolents. Amb el ioga també tots els extrems són, són però dolents. els excessos, excessos. perquè, els sí, a veure, si tu t'estàs tot el dia aïllat i fent yoga ah, i perds eh, el contacte amb el, amb el món, doncs eh, després quan surtis al món et trobaràs eh, eh. Bueno, amb una sèrie de sí. sí. un que tindràs que tornar a fer yoga d'una altra manera. Clar. I vosaltres, parlant de contacte, quan doneu aquestes classes, quan teniu davant tots aquests companys, companyes, com ho viu? què sentiu, com us sentiu realitzats, contents, arriba, no arriba? Anna, tu que tens tanta gent gran a tants clubs i portes tant temps, si arriba, això hauríem de dir ells. Sí. Jo em sento molt bé fent el que faig. Penso que és, estic fent el que ara he de fer i em sento molt bé fent-ho. Perquè per mi també, cada classe que faig és una classe que em faig com mm -hmm. per mi mateixa i em fa estar doncs, també prenent consciència mm, de la respiració i recordant constantment el que a mi em fa bé. No? Llavors, Clar. doncs, això doncs, intento transmetre-ho als altres. Toni, a mi em, em, va ser, ha, estat una eina que, que m'ha facilitat viure d'una altra manera. I a, a mi de que jo l'he anat captant aquesta eina, doncs, eh, per mi és una satisfacció poder-la transmetre. I el que faig és tra transmetre, més que ensenyar, jo sempre dic transmetre el que a mi m'han transmès, perquè aquestes persones tinguin l'opció de viure d'una altra manera. Tinguin l'opció. Doncs ja decidiran, poden triar, no? ja poden, poden triar, no, poden com a mínim tinguin l'opció. Mm -hmm. o sigui, perquè el yoga en cap cas et senyala com has de viure, però sí que et dona moltes les opcions, pautes. moltes pautes. Mm -hmm. Jo dic moltes vegades, si tu estàs tens, estàs així, et dona la sensació que no tens opcions, però a la que aixeques la mirada, et poses recta, veus que hi ha aquí molta Vant gent aia. que t'està mirant i tens més, més possibilitats. Tu, Yolanda, t'estàs formant a l'escola d'Antoni, Quan estiguis formada, què voldràs transmetre a doncs, als teus alumnes, a les persones doncs, que t'escoltin en la pràctica del ioga? Doncs bàsicament això, tots els beneficis que a mi té, jo durant de temps no m'he dedicat, jo he estat una pràctica meva, però sempre, sí que com una eina ha estat sempre Clar. vital, no? de moments de crisi que m'han passat com tothom, doncs poder has practicat més o menys, l'has deixat més o menys, però en moments importants saps que tens una eina aquí que al moment que la tornes a, a incloure, doncs tot es va recol·locant, tot es va... Uh -huh. i transmet si tot el que a tu et fa bé, i et fa sentir transmetre, bé, això doncs ser capaç de transmetre-ho i de, si per tu és, et fa col·locar-te aquí joia i feliç, doncs, què millor que això. Què no? millor que això. Exactament. Vivim en una societat molt, molt accelerada, molt estressada. Com ho valora no sé. vosaltres, que esteu en un altre punt de vista, en un altre sector? Estem massa estressats, estem massa nerviosos, estem massa preocupats? Estem massa en fora. Massa en fora. Vivim massa en fora en tot. I no connectem amb nosaltres, no? Seria aquesta la paraula d'allò. Arriba un moment que perds la connexió amb tu mateixa, no? Amb la teva essència, el que tu et connecta, el que, mm -hmm. que t'has vingut... Jo crec que inclús que hi ha gent que li fa por parar-se. Sí, és... I veure's... La por, és que la por ja para moltes coses. Vull dir, eh, llavors és com... No sé, és... és... No, anava a dir una cosa, és igual, no? No, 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 vulguis, no, no, vull, eh? no, no, És igual. Vull dir que és una cosa que un anel. Jo crec que tothom en, el, en algun moment de la seva vida té un anel d'anar una mica més enllà. No? I, bueno, segurament deu haver una altra manera de viure que no sigui Exacte. aquesta. Aquesta cal provar-la. Llavors, comences a experimentar i dius, doncs, potser sí que n'hi ha una altra. No? I, Al, i jo mica penso, mica, doncs... Mm. Almenys jo penso que s'ha de provar. Des d'aquí recomanem qui no hagi fet mai ioga, que s'apunti a ioga, que participi de ioga, perquè dona molts, molts més beneficis. Parlant d'agrupar-se, d'ajuntar-se, vosaltres creu que és important a la gent gran que participi en associacions, no? I tant. Per mantenir-se actiu. Sí, i tant. Tu ja ho vius. Ho dic perquè la propera setmana parlem d'això. La primera setmana parlem d'associacions de gent gran. Avui hem tocat ioga i la setmana que ve associacions de gent gran que la majoria d'aquestes associacions també practiquen el ioga. La setmana que ve, doncs, amb aquestes associacions ens explicaran les seves activitats. Ens veiem divendres que ve. Gràcies. El ioga ajuda a acceptar i gaudir de la bellesa.